Bé, com és obvi, aquest grup està satisfet del fet de que s'incorporin nous habitatges al parc d'habitatge municipal. Som conscients diguéssim, el problema de l'habitatge no se soluciona amb 2 pisos més, com bé deia el regidor, però no és una gota d'aigua al desert. Entenem també que hi ha una planificació, que aquí han d'intervenir altres institucions, que les competències són les que són, i per tant nosaltres teníem el compromís, o volíem des del nostre grup polític demanar que s'incorporessin com a mínim per al valor de mig milió d'euros en pisos al parc d'això anualment. Bueno, aquesta respondria una mica a aquesta línia, més alguna de les adquisicions que el regidor ja ens ha comentat en comissió informativa. Per tant, votarem a favor d'aquest punt. El que passa que, clar, jo no he intervingut en el punt anterior, però clar, no deixa de ser una mica... Toco una mica la pera, si m'ho permeten, que clar, aquí estem contents d'incorporar 2 pisos a la bossa d'habitatge, però portem ja 4 aplanaments a la Caixa, que jo vaig tenir la curiositat de demanar-li al regidor d'Hisenda i president de la comissió informativa de l'àrea 1 quina era la naturalesa d'aquests habitatges dels quals fem un aplanament a la Caixa, i resulta que són vivendes. I clar, nosaltres podem anar treballant per tenir parc de vivenda públic i fent esforços a la nostra caixa i de més, i després els altres aconsegueixen pisos i a sobre no paguen plusvàlues, no? Aleshores, jo crec que aquí la reflexió, crec que molts de vostès estaran d'acord, que ha de ser més profunda i ha d'anar una miqueta més enllà d'aquestes gotes que van omplint d'això, i crec que potser des de l'Ajuntament es podria fer pressió perquè bancs dolents i de més entitats posessin alguns dels pisos a disposició per deixar de tensionar el mercat de l'habitatge, que és un problema que el sabem, que l'hem d'abordar des de moltes perspectives, i jo crec que val la pena que deixem dit això. No he intervingut abans perquè, no sé, no hi he caigut, però ara que ho estava revisant dic, doncs potser també val la pena fer referència al punt anterior, perquè ja són 3 i em sembla que en vindran alguns més d'aplanaments d'aquesta naturalesa, no? Moltes gràcies. Granollers Primàries.